Bon dia, amigues i amics de Compromís. Estem ací, en Estrasburg, en el Parlament Europeu, en el vostre Parlament, eh, a punt de concloure l'última sessió plenària de l'any i preparant-nos ja per a les festes de Nadal. Així, l'arbre de Nadal, com podeu veure, és prou més xicotet que el que teníem allà a Brussel·les, però ja estem preparats també per a aquestes festes, que esperem que estiguin plenes d'alegria. Han passat moltes coses en aquesta sessió parlamentària, com sempre. Hem donat el premi eh, Sajarop, que donem eh, el Parlament Europeu als lluitadors per la defensa dels, eh, dels drets humans, sobretot del dret a la, a la lliure expressió hem aprovat algunes reglamentacions mediambientals importants, hem discutit sobre la situació dels drets humans arreu del món. Eh, de tot això probablement trobareu informació en els mitjans de comunicació, així que vull que aprofitar esta última crònica de l'any per a comentar-vos una deixes coses que se fan i que no tenen pràcticament repercussió fora, però que són molt importants. A nit Eh, conclogueren les eh, negociacions en un tríloc, ara us explicaré què és això, per a aprovar el nou reglament per a la prevenció de eh, plagues vegetals en la Unió Europea. Un reglament que era molt important per als nostres eh, llaurals. Què és un tríloc? Un tríloc és l'última negociació per aprovar un reglament així en les institucions europees a tres mandes. Per un costat, la Comissió Europea, per un altre el Consell Europeu i el Parlament Europeu. I entre els tres negociem el que serà la versió definitiva d'una legislació d'obligat compliment ja dic, així en la Unió Europea. Són negociacions complicades, molt llargues, portem mesos negociant, és un reglament que ve des de la legislatura anterior, n'hi ha molts interessos en joc, es fan moltes negociacions i la veritat és que costa. Però finalment, finalment hem aconseguit un reglament molt millor del que estava eh, pre previst al principi de la legislatura. Per què? Perquè n'hi havia un element clau, el règim d'importacions. I així n'hi havia dos blocs molt clars. El nord d'Europa, que volia un règim d'importacions molt obert, sense pràcticament eh, controls per a poder importar aquesta uh, planta ornamental, flor, etc. i per altra banda el sud d'Europa, els que són productors i que tenim molt a por i que estem pagant les conseqüències de l'entrada de plagues vegetals com la xirela fastidiosa, que ja sabeu que ha, que ha mort amb milions d'oliveres a, a Itàlia, o el greening, o el black spot que afecten els nostres cítics i que tindrien conseqüències devastadores. Els lobbies també es mouen. A mi a veure eh, representants del Ministeri d'Agricultura holandès i també eh, dels importants importadors holandesos. Holanda és el gran país de la, de la importació de planta ornamental i vingueren a explicar-me la importància del sector, etcètera, etcètera. Però nosaltres, naturalment, havíem de defendre el nostre sector. Hem estat en contacte permanent amb les cooperatives, amb les diferents associacions de productors eh, llauradors, amb els sindicats agrícoles i ells eren els que ens estaven guiant i ens advertien. Necessitem un règim d'importacions que sigui seriós, que controli i que sigui eficaç per evitar l'entrada de plagues. I si això eh, perjudica els importadors, doncs, bueno, haurem d'assumir-ho, perquè el que s'ha de fer és, òbviament, comerciar, però sempre amb eixes garanties sanitàries. Finalment, vam aconseguir modificar la postura del Parlament, perquè els lobbies del nord se mogueren molt bé en la legislatura anterior i la postura del Parlament era molt laxa. No faltes a en hem fet lobby. Lobby del sud, amb espanyols, amb italians gallecs i ens hem mogut per a poder tindre una resposta diferent per a poder tindre aquesta postura que era la que defensava el sector. Ha costat molt, ha costat molt, però finalment ho hem aconseguit. Podem dir que en aquest nou reglament tenim un règim d'importacions que és pràcticament no exactament el que volien, però pràcticament el que volien els nostres llogadors i que van estar molt més protegits dels que estaven fins ara. Per tant, després d'una negociació duríssima, ja he dit, de negociacions interminables, podem dir que hem fet feina la que volíem fer i per a la que estem així en el Parlament Europeu defensant els nostres interessos interessos i defensant, en aquest cas, el sector primari, el sector que gestiona la pràctica totalitat del territori europeu, els nostres jaurals. Eh, Així que, se n'anem a les vacances de Nadal i d'any nou, amb una bona notícia, contents i satisfets per esta, per esta feina. Només em queda desitjar-vos naturalment de bon Nadal, bon any i que ens vagi molt, molt bé el diumenge en aquestes eleccions que tenim força baldo, anem a per totes i anem a veure si podem celebrar tots plegats i aquest canvi de govern que ja toca en, eh, en el govern espanyol, que els valencians ho necessitem des de fa molts anys. Vinga, a per totes, és el moment.